Mare meva, tu. Això de la Nice One, això del Black Friday, això del Cyber Monday, m'ha deixat completament patat de pasta, eh? No tinc un duro per comprar res. I a més, Nintendo no para de tirar jocs nous. Alien, hosti, que interessant. Aviam... Hosti, quants jocs surten al catàleg? Alguns amb ofertes, Assassin's Creed, el Call of Juarez, el Shovel Knight Showdown, que és aquest de lluita. Calla, què és això? Aviam. Surt el dia 12? Super, super èpic? Calla, tio, de què em sona això? Espera, espera, espera un moment. Però si surt el dia 12. Ara sí que no entenc res. Surt el dia 12 i... I per què el tinc aquí? Calla, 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 no, no. No serà. Calla, calla, no, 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 això sí que no. No serà que Nam School ens ha cedit una aquella Nintendo Hype perquè el joc està fet en català gràcies a Undercoders. I tenim el joc abans que surti per poder fer unes primeres impressions per vosaltres? Ha! Doncs sí, benvinguts un dia més al canal de la comunitat catalana de Nintendo. Sóc el Mironet i com no podia ser d'una altra manera, des de Nintendo Hype us portem l'actualitat. Us portem les primeres impressions d'aquest super èpic fet per Underscoders i distribuït per Numskull Games. I la veritat és que l'he pogut jugar una horeta. Segurament el vídeo el podreu veure demà al canal i si no, durant aquesta setmana. Com heu pogut veure, que no sé si ho heu vist el joc, surt el dia 14. 14, ho confirmo. Surt el dia 12, perdoneu, i té un preu de 14,99. El tindreu disponible a l'eShop ja per poder pre-reservar o... I no, en principi, segurament per desgràcia, només tindrà una versió digital. Primer de tot, interessant. No sé si us heu donat compte ja, el joc està en català íntegre. És meravellós, família. Poder jugar el dia d'avui un joc en català és una cosa que no té nom. Fa molta il·lusió. Dit això, què ens trobem? Ens trobem al Super Epic. El Super Epic és un joc que basa de... Bueno, com podeu veure, he pogut jugar 40 minuts perquè no tinc massa més temps. I la veritat és que el que he pogut jugar, que ha estat un 4,2% del joc, he vist molt poc, però m'ha encantat. És com un Metroidvania, estil Metroidvania, perdoneu. Estil Hollow Knight, estil ara que estan tan de moda com amb els Ori, que sortirà la prequela de l'Ori i tot això, doncs ens arriba aquest Super Epic The Entertainment War i us faré aquestes primeres impressions perquè ho tingueu molt clar de què va el joc. Jugarem, intentaré jugar 10 minuts, vale? Perquè la meva intenció, com sempre, és portar-vos aquestes primeres impressions i que veieu de què va el joc. Vale? Dit això, comencem una partida nova i veieu que, és que la veritat és que és espectacular. 2084, després d'una sèrie d'opes hostils, només queden una companyia de desenvolupament de videojocs en el món. Una corporació que ha establert un regne totalitari, usant algoritmes de control mental disfressats d'entreteniment. Com podeu veure, el joc hi ha porcs, el joc és molt d'humor i és un joc futurible. Seguim. Regnant Corp. Sembla el Team Rocket. La societat està completament addicta a jocs free-to-play confeccionats per alterar el comportament, absorbir diners i prevenir la comunicació. Des d'edats primerenques, tots els ciutadans són educats per obeir la mateixa norma. Treballar, jugar, gastar. Però tipus, si això és el que em passa a mi ara, tio. Hijos de Caín. Seguim. Però encara existeix un petit grup de rebels que són capaços d'evitar la rentada de cervell. Aquests som els de Nintendo Hype, eh? Que no treballem i no gastem i no viciem. Amagant-se de Regnant Corp, juguen a videojocs que han estat prohibits i oblidats des de fa anys. Un dia intercepten un estrany senyal a través del mòdem d'una consola obsoleta, com una SNES. Voleu posar fi al règim de Regnant Corp? Potser podem treballar junts. Demà irromprem en les seves oficines. Cridem a tots els dissidents perquè s'uneixin. Aquesta pot ser l'oportunitat que portem anys esperant. Patejarem el cul a aquests porcs i recuperarem la llibertat. Està molt de moda això de recuperar llibertats. Atenció, i aquí veieu com és l'estil gràfic de videojoc. M'encanten els diàlegs. Senyor de Regnant Corp Evangelist. Bones amics, benvinguts a Regnant Corp. Necessites vides extra per Puzzle Bros. Story? Alguna gema per als nivells nous? Tant, tant. No volem res d'aquesta porqueria.
Bé, tranquils. I aquest rampell? A tothom li encanten els nostres jocs gratis. Els vostres jocs són una porqueria, no són ni jocs. Ens esteu obligant a consumir-los. Interessant. I què sabeu vosaltres sobre això? Prou com per acabar amb el vostre negoci, porcs feixistes. Porcs feixistes, eh? Bé, bé, acosteu-vos a la meva oficina i miro a veure què puc fer per vosaltres. Si és que aconseguiu arribar. I s'escapa, eh? Doncs bé, aquí tenim el Tam Tam, si no recordo malament com es diu. I ens venen a atacar membres de l'oficina de Regnant Corps. Com podeu veure, la meva barra de vida és a dalt a l'esquerra, el mapa és a dalt a la dreta, la banda sonora, per lo poc que he pogut jugar, és sublim. Hi ha objectes que es trenquen per aconseguir diners que estan a baix a l'esquerra i els diners els podeu canviar per coses que veureu més endavant. Continuem. Seguim matant porcs. Veieu que també hi ha crítics. Hi ha diferents atacs. Seria aquest, diguéssim, el cop horitzontal. El cop, diguéssim, cap a dalt. Que podem llançar... Perdoneu, eh? Podeu llançar els personatges cap a dalt i després aquest, que és un dels meus preferits, que és com l'Smash. Li fots una fava de tres parells de nassos. Vale, doncs evidentment es salta, es tracta d'avançar per les pantalles. Per les pantalles no, sinó per un mapa on segurament en moments determinats no trobarem cap... No podrem avançar perquè necessitem alguna habilitat o alguna cosa, com el Hollow Knight o el Ori. I en aquest es tracta del joc una mica el mateix, vale? Amb aquesta estètica, diguéssim, retro. Que és un retro que no fa mal, és un joc que com podeu veure es mou molt ràpid. I per on he arribat jo, doncs, com us deia, hi ha coses molt, molt, molt xules. Primer de tot, una cosa que us m'agradaria ensenyar-vos. Aquí veiem tot el que tinc, és a dir, el cop, diguéssim, de la dreta, amb una escombra fas el cop amunt i amb un desembossador fas el cop cap avall. A més tens el tema de la capa i a més tens un collar. I la teva muntura, podríem dir, li pots canviar el que serien les herradures, o no sé com es diu en català, la veritat, i les cadireta, per dir-ho d'una altra manera. A més, aquí tenim els estats, es podrà pujar en moments determinats la vida, l'energia, la fúria, l'atac, aquí ens mostra el progrés, i les baixes que hem fet i les vegades que hem mort. Es podran aconseguir relíquies, es podran aconseguir claus, atacs de fúria, que això encara no ho he pogut descobrir, i ítems especials. A baix de la dreta el diu el temps, i aquí hi ha el mapa. El mapa no sé lo gran que és, però dels primers 40 minuts, vamos, no he vist absolutament res. Vale? Primera part que veiem que no podem passar i que necessitem una combinació, i aquí ens dona una pista. Em pregunto quin és el codi, potser aquest dibuix d'aquí conté alguna pista? Jo, potser que sóc molt dolent, però no ho he pogut trobar de cap de les maneres. Potser hauré d'agafar el mòbil i fer la foto del QR, eh? Però bueno, ni idea, seguirem cap avall. A veure què ens trobem. Hi ha bastanta varietat de personatges jugables, vale? Aquí en la primera part sempre veiem una mica doncs, aquesta dona o aquest home, però després van havent-hi personatges més forts. Hola, hi ha algú aquí? Un treballador que està dormint. Desperta, que ve el cap! Segueix dormint. No hi ha manera. Està profundament adormit. El seu treball ha de ser realment excitant. Veiem que aquí no és. I seguim l'aventura. Aquí tenim un dels personatges. Aquí m'ha faltat fer-li el... Aviam. Després ho provaré. El que volia fer era... Aquest s'acaba massa ràpid. Després us a veure si em surt. Yep. Tenim una beguda energètica. M'encanta per recuperar vida. Posem-la en el menú ràpid. Podem accedir al menú ràpid apretant la R. S'apreta el joystick i ens podem curar. Exacte. Vale, intentaré arribar a perquè podeu veure que evidentment el personatge no sempre té els mateixos atacs. Com us deia, té diferents habilitats. Ja aquí veieu que cada vegada s'acosten més personatges. Veieu com és bastant, és a dir, dintre del que hi ha, d'aquest estil el de joc, que moltes vegades es fa repetitiu perquè només pots fer els mateixos atacs, en aquest, per lo poc que he pogut comprovar, el tema aquest de tenir tres tipus d'atacs amunt, avall i horitzontal, el fa força diferent, la veritat. Perquè veieu, aquí puc fer una combinació de com de cops.
Exacte, i el fa, ja us dic, el fa molt diferent, molt entretingut. A més, els personatges xoquen entre si, és a dir, si jo pico, mireu, aquí ja no puc passar, per tant necessito alguna habilitat o algo que em permeti passar per aquella zona d'allà. Com podeu veure, aquí tampoc puc passar, així que hauria d'anar a buscar una altra habilitat. És a dir, podríem dir que en el mapa, si ho podeu veure ara, en el mapa, tant a la dreta com amunt, no em serveix de res perquè no puc anar. Així que, no sé si heu vist que hi havia una entradeta aquí a la dreta. Un segon, que vull. Exacte. Cap aquí hi ha un lavabo. Els lavabos serveixen per guardar. Ai, mare, m'estava morint de ganes d'anar al lavabo. Serveixen per guardar la partida. Tot i que, si compres alguna cosa a la botiga, si no recordo malament, ja m'ho corregireu o ja us ho corregiré, es guarda la partida igual. I com us deia, els personatges, si piquen entre ells, es fan mal, eh? O fins i tot tu, si xoques contra ells, em sembla que també els hiteges. Vale, aviam per on hem d'anar, que ara mateix no ho recordo. Veig que aquí, veieu, es fa zoom així, aviam. No sé on he anat, aquí estic molt... He fet zoom, però no em trobo. Aviam, un segon. Ara sí. Vale, doncs puc anar al principi de tot, he anat massa ràpid pel que sembla, i tirarem una mica a l'entrada, vaja. No sé si li he fet mal, no sé si ho he pogut veure. Això era el nivell de la beguda energètica, oi? Sí. No sé, sí, moriré abans. Mira que l'altre dia vaig estar jugant la mar de bé, que em sentia un complet professional, eh? També, evidentment, hi ha llocs on pots comprar o trobar el mapa de la zona. Això ja ho hem vist. Aquí a la planta. Mireu, aquí hi ha info. Acabem de trobar l'info. Punt d'informació. Benvinguts a Regne en Corp. Aquí tenen un mapa complet dels nostres lavabos. Yep. Aquí ens diran exactament on són els lavabos per poder guardar. Sisplau, renoveu-vos les mans abans en freqüència. Un treballador net és un treballador content. Recordeu que podeu consultar el mapa en qualsevol moment prenent el mes. És un joc que, la veritat, no he trobat massa informació d'ell, però no sé si surt també per Xbox, eh? I Play 4? I imagino que sí. Ja ho posarem als comentaris si això, però ara mateix no ho tinc clar. Vale, doncs aquí no és, eh? Un segon. Perquè jo això ho vaig trobar molt bé l'altre dia. Ah, sí, haig d'anar a l'entrada. Perdoneu. Seguim cap a l'entrada. Molt bé. Aquí aquesta dona que ens diu els comandaments, no? Mira, això exacte. Li diu combo, li diu ganxo i li diu esmaixada. Aquí és per anar a fer una mica de pràctica. Doncs aquí no és, nois, aquí no és. Que podia tenir més a la dreta allà i m'he quedat a la porta. És que ja us dic que no em va passar això l'altra vegada que vaig estar jugant. Com podeu veure, la meva habilitat en aquests jocs és força dolenta, eh? Per això no m'he passat encara el Hollow Knight. L'Ori sí. L'Ori és un joc bastant més accessible. De veritat sí que me vaig poder passar, però Hollow Knight em resulta molt difícil, eh? A més, les armes es poden canviar. Aquí puc entrar? Vale, no. A més, les armes es podran canviar per millores i el teu personatge el podràs també millorar a mesura que vagis avançant. Tot això ens ho saltem. I seguim endavant. Ah, és que deu ser per aquí dalt. Ui, oi, mare de Déu. Necessito una beguda energètica, eh? Aquí què era que em passava? Ah, aquí què em passava que no podia passar, oi? Ja ho veig. Toma ja, he fet un super combo, eh? Pujarem cap aquí dalt, que no puc pujar a dalt. No! Crec que era cap aquí, l'altra banda, doncs. Era cap aquí. Ja me'n recordo. Vale, de moment la banda sonora és una mica similar, no acostuma a canviar massa. Jo la banda sonora sí que és una cosa que encara no he pogut
veure-la del tot, perquè com us dic, porto, he jugat uns 40 minuts. He anat més directe que ara, només ho haig de dir. Ep, aquí poder trobo una beguda energètica, que bé. Apretem la R i la consumim. Veig que aquí tampoc ha arribat el moment perquè necessito una habilitat que és molt comú en aquests jocs però que sempre va la mar de bé. És un recurs que funciona molt bé amb aquest tipus de joc i ja els companys de Numskull Games i Undercoders ens l'han utilitzat. Ara, això de fer els combos, la veritat, és un... no em digueu-me que no, però el fa més divertit. Espera un moment, què li passa a aquesta habitació? Com se suposa que hem d'arribar fins aquí a dalt? No tenim un saltador? Vaja, vaja. Potser podem provar d'apilar algunes caixes. Doncs haurem d'apilar alguna caixa. Primer matarem. Si puc, ara. Vale. Molt bé, apilarem les caixes. Aviam si la puc posar a sobre, jo crec que sí. No, no podré, no podré, no. Pues no sé si arribaré a dalt, eh. No, em falta apilar-ne una altra. A veure si així puc. Jo crec que així sí que podré. Sí, ara sí, perfecte. Yep, i aquest és la persona que ens ha citat. Bones, joves viatgers. Ei, tu ets el del missatge, ets el que estàs liderant la revolució? No exactament, estimats. Nosaltres invertim el potencial i creiem... Aquí teniu, agafeu aquest petit hack. Ens tornarem a veure quan l'hagis après a utilitzar. A veure què és aquest hack. Ei, ara podem fer un doble salt gràcies a aquest friki. Veurem si el tornem a trobar. Aquí veiem que podem fer un doble salt, per tant hi havia aquelles zones on no podíem accedir-hi. Ara podrem accedir-hi amb un doble salt. Sembla un d'aquests drons d'Amazon, això, eh? Crec que era per aquí. Exacte. I aquí veiem que podem ja fer el doble salt. En aquesta zona veiem que necessitem una altra habilitat. I al final el joc consisteix una mica en això. En trobar els mapes, veure on no podem passar i descobrir sempre quina és la habilitat que ens permetrà avançar. A part de guanyar o combatre contra diferent tipus de monstres. I continua una mica la història. Voleu saber com acaba la història? Voleu saber si podem començar aquesta revolució? Doncs no us perdeu el Super Epic a partir del dia 12 per Nintendo Switch a 14,99. Com podeu veure, un joc força divertit, molt entretingut i en català. Moltes gràcies. Ho deixarem aquí. Portem 18 minuts de joc. He anat una mica lent. Però segurament a partir del dia 12 intentaré fer algun directe al meu propi canal per veure com avança el videojoc. Si us ha agradat o teniu alguna pregunta, deixeu els dubtes. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu!